I avui s'estrena als cinemes el llargmetratge L'edat imminent, nominada als Premis Gaudí com a millor direcció novella de la vilanovina Clara Serrano Llorens i de Gerard Simó Gimeno i que completa el seu segell garrafenc amb la direcció de fotografia del ribetà Pau Vall. Un projecte del col·lectiu Vigília que va començar com a treball de final de grau a la Universitat Pompeu Fabra i que s'ha materialitzat en aquesta pel·lícula, una jove òpera prima que es pot veure aquesta setmana als cinemes Odeon de Vilanova i que suma elogis per part de la crítica. Que no te pase nada, hijo. No me pasará nada, Yaya. L'edat imminent, codirigida per la vilanovina Clara Serrano, parla de la vida d'en Bruno, un noi de 18 anys que es veu cada vegada més limitada per la creixent dependència de la seva àvia. Una història d'un grup de joves cineastes que comença fort, amb la nominació als propers Premis Gaudí, competint amb títols com Un sol radiant, Un lugar común i Calladita, entre les propostes de direcció novella. El jove fa malabars entre cuidar la seva àvia, treballar i passar temps amb els seus amics. Quan rep la trucada d'una residència que ofereix una plaça pública per a la seva àvia, en Bruno intentarà mantenir l'equilibri per no perdre l'única família que coneix. Una pel·lícula sobre les relacions intergeneracionals, la família i la joventut, amb la interpretació de Miquel Mas Martínez, Antònia Fernández Mir, Nuno Sales, Tessa de la Merced, Jan Mediavilla, Clàudia Jara i Albert Caro Aguilera. El treball de final de grau els va permetre rodar un fragment del film, encara en mesos de pandèmia, però els alumnes tenien clar que volien anar més enllà i produir la pel·lícula sencera des de l'àmbit de la ficció. Un objectiu que va ser possible amb una campanya de micromecenatge per finançar el llargmetratge i trobar també el suport d'una productora, en aquest cas Ringo Media, un projecte que fa uns mesos ens explicaven així a Canal Blau. És un jove de 18 anys que viu únicament en un pis de Barcelona amb la seva àvia, que tot just en té 83 o així, que ja s'està fent gran. I en aquest fer-se gran comença a ser una mica més dependent. Sent l'única persona que se n'està fent càrrec i tenint l'edat que té, ha de rep la trucada d'una oportunitat de poder portar la seva àvia en una residència i ha de prendre la decisió de si fer-ho o no. Té elements, la història, reals de tots nosaltres que hem posat allà, no? I al cap i a la fi volem visibilitzar una mica les cures cap a la gent gran i alhora reflexionar sobre què significa ser jove avui en dia en un barri de la perifèria barcelonina com és el que tracta la nostra pel·lícula. L'edat imminent ha estat també nominada aquest 2024 al Premi Enfants Terribles al Festival de Gijón. A què se suma també ara aquesta nominació de l'Acadèmia de Cinema Català per als Gaudí. La pel·lícula, com dèiem, s'estrena avui als cinemes.